no es tracta tant de canviar les lleis, sinó de que s'apliquin. És a dir, el problema no el tenim amb la legislació, no el tenim amb el Codi Penal, doncs, que ja estableix molt clarament quines haurien de ser les penes, sinó el problema el tenim en que aquestes lleis no s'apliquen. Són paraules de Pep Berga, alcalde d'Olot, sobre la proposta per endurir les penes als lladres multireincidents que ha portat Junts al Congrés. L'alcalde d'Olot creu que és una mesura necessària per moltes ciutats que fa temps que ho demanen. Berga diu que s'han de duplicar els mitjans judicials i ampliar els policials per combatre aquests fets delictius. El nostre dia a dia el que acaba sent és que coneixem perfectament bé aquestes 25, 30, 35 persones doncs, que habitualment furten, roben un mòbil, obren un cotxe, s'atreveixen fins i tot a entrar en una casa i que després, doncs, quan la policia detén aquestes persones i els posa a disposició judicial, veus que l'endemà doncs, ja tornen a voltar per la ciutat i has de tornar a començar de zero. Hola, bon vespre, benvinguts a les notícies. Aquest dilluns parlarem de gorgs, perquè el Servei de Vigilància als Gorgs i Espais Fluvials Gironins ha interposat 23 denúncies per estacionar malament o acampar. En tot l'estiu s'han registrat més de 138.000 visitants. I parlarem de la variant. Ho farem amb l'Associació d'Empreses 2020-2030, que asseguren que el nou secretari de Mobilitat i Infraestructures de la Generalitat, Manel Nadal, els ha confirmat que el projecte constructiu reuneix les condicions tècniques i el consens necessari per tirar-lo endavant. També parlarem amb els comuns que diuen no a la variant al Congrés dels Diputats. I en esports, el CBA Olot torna a ser campió del món. Aquest dissabte, a Rimini, els World Roller Games s'han situat novament a l'Olimp del patinatge artístic, aconseguint la medalla d'or amb el ball mullat. Les olotines s'han imposat al CPA Girona i als clubs italians i s'han proclamat campiones amb 42,91 punts. A Consum tenim la feina que busques, la que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix beneficis que només trobaràs en una cooperativa. Sona bé, oi? Entra a Consum.es, a l'apartat Treballa amb nosaltres, i troba-hi les ofertes disponibles. Pep Berga celebra que Junts hagi portat al Congrés la proposta per endurir les penes als lladres multireincidents. L'alcalde d'Olot creu que és una mesura necessària per a moltes ciutats que fa temps que ho demanen. Remarca que hi ha lladres que, fins i tot veient que segueixen en llibertat, s'atreveixen a cometre delictes més greus. Berga diu que s'han de duplicar els mitjans judicials i ampliar els policials per combatre aquests fets delictius. Fa uns dies, el Congrés dels Diputats es va obrir la porta a la presa en consideració de la proposta de Junts per lluitar contra els lladres multireincidents. El text va comptar amb el suport del PSOE i el Partit Popular. La proposició de llei contra la reincidència arriba 2 anys després de l'última reforma del Codi Penal per fer front a aquest problema i l'ha impulsat Junts a petició del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. Una de les novetats que incorpora és que els ajuntaments podran ser acusació als jutjats i que amb 3 condemnes prèvies per furt es podrà dictar presó independentment del valor dels objectes robats. En el cas d'Olot, l'alcalde Pep Berga celebra aquest pas endavant i demana que s'apliquin les lleis per frenar la multireincidència. La veritat és que són molts els alcaldes i alcaldesses que contínuament tenim problemes a les nostres ciutats i als nostres pobles per aquest problema de multireincidència i aquesta vegada han traslladat aquesta preocupació que vivim cada dia en el Congrés dels Diputats. No es tracta tant de canviar les lleis, sinó de que s'apliquin. Olot ha estat una de les ciutats que ha criticat la gestió de la seguretat i especialment dels lladres que delinqueixen més d'una vegada. Berga aporta xifres i destaca que la situació és complexa arreu del país. Les dades ho diuen molt clar, les dades ens estan parlant que en aquest moment doncs, a l'estat espanyol anualment es produeixen una mitjana de 2.400.000 delictes, que són molts, 700.000 són furts d'aquest tipus i moltes vegades són furts provocats i produïts per persones que coneixem, que tenim identificades i que la policia sap perfectament qui són i que les pot detindre, però continuen al carrer. L'alcalde d'Olot també fa una petició a les institucions superiors. Per una banda diu que s'han de duplicar els membres del sector judicial i apostar també per un reforç policial important. Es demanen mesures concretes i es demanen, per exemple, doncs, que els jutges que tenim a Catalunya en aquest moment atenent aquest tipus de delictes són 35, que els dupliquin, que passin a 70, que hi hagi mitjans, tant policials, que hi hagi mitjans judicials i que s'apliqui la llei. En definitiva, el que volem és que s'apliqui la llei. En els últims mesos, a Olot s'ha detingut més d'una persona que havia comès varis delictes. Amb la nova llei es proposa que amb 3 sentències fermes o pel robatori d'un mòbil es pugui enviar a la presó la persona que acumuli múltiples antecedents.
El Servei de Vigilància als Gorgs i Espais Fluvials Gironins interposa 23 denúncies per estacionar malament o acampar. S'han registrat més de 138.000 visitants aquest estiu, 34.000 dels quals a Gorgs Garrotxins. La quarantena d'informadors ambientals que aquest estiu s'han desplegat als gorgs i espais fluvials de gairebé 30 localitats gironines han registrat entre el 15 de juny i l'1 de setembre 138.171 visitants. Els espais més freqüentats han estat les gorgues de la Muga al Banyà, a l'Alt Empordà, amb 19.000 visites, el riu Brugent a les Planes d'Hostoles i Sant Feliu de Pallerols, amb 18.000, Cedernes, a Montagut i Oix, amb 16.000, i els gorgs del torrent de la Cabana de Camp de Bànol, al Ripollès, amb 15.983 visitants. Pel que fa a la resta d'espais, la majoria han superat la capacitat màxima, una vintena de vegades de mitjana al mateix període. Encapçalen la llista d'indrets que més cops s'han massificat els gorgs de Santa Pau, el gorg de Mala Tosca, a Sant Joan de les Abadeses, i els gorgs de Vidrà, a Osona. En concret ho han fet 60, 51 i 46 dies respectivament aquest estiu, entre el 15 de juny i l'1 de setembre. Ser conscients, i el ciutadà ha de ser conscient, i aquest missatge li ha d'arribar, que si hi ha una sobrefreqüentació d'un espai, degradarem tant l'espai que ni nosaltres mateixos ni les futures generacions el podran gaudir i el podran conèixer tal i com l'hem conegut nosaltres i com l'han conegut els nostres avis, no? I això la ciutadania n'ha de ser molt conscient. Per tant, s'han de seguir emprenent mesures i si hi haurà d'haver un moment en què s'han de tancar certs espais perquè s'ha arribat a la freqüentació màxima, doncs potser haurem d'anar cap aquí. El que passa és que hi ha un seguit d'aspectes legals, doncs que això també no ens permeten tancar, depenent de quin espai, de manera arbitrària i sense tenir un suport legal al darrere. Enguany el Servei d'Informadors Ambientals s'ha reforçat amb tres parelles d'agents rurals que han patrullat pels sectors de l'Alta Garrotxa, Ripollès, el riu Muga, i Brugent i Santa Pau, en capacitat sancionadora. Aquest dispositiu es va posar en funcionament a principis de juliol, 15 dies més tard que el d'informadors, i ha actuat durant els caps de setmana i els dies festius, coincidint amb una major afluència de visitants. En tot l'estiu s'han interposat un total de 23 denúncies a visitants que han fet cas omís de les indicacions dels informadors i han incomplert la normativa. En concret, 12 d'aquestes denúncies s'han posat per aparcar malament a la Garrotxa, entre les zones del riu Brugent i els gorgs de Santa Pau i de la Vall d'en Bas, i les 11 denúncies restants s'han interposat a les basses de l'Alta Garrotxa i el Ripollès. Aquí la més comuna també ha estat per estacionar en un lloc no habilitat, però també se n'han posat per acampar. Bueno, jo recordo fa 2 anys, per exemple, que es van començar a interposar bastantes sancions per fer foc. Aquest any em sembla que no se n'ha posat cap, no? Per tant, vol dir que hi ha alguns comportaments que aconseguim erradicar amb això. Tot i així, per exemple, el tema dels gossos deslligats és un problema molt important que els guardes rurals sí que ocupen una bona part de la seva jornada amb això. Aquest és un servei que ha coordinat la Diputació de Girona amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya per tercer estiu consecutiu. L'objectiu és promoure l'ús responsable dels gorgs i espais fluvials gironins i evitar-hi conductes incíviques per fer front a la sobrefreqüentació que pateixen. El govern català, a través del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, n'ha assumit el finançament per un cost total de 407.647.000 euros. I la Gala de les Preses comptarà amb 2 punts liles durant les nits de festa a l'Embalat. És un servei que estarà present durant tota la matinada per escoltar, assessorar i donar eines, sobretot el relacionat amb agressions sexistes i LGTBI-fòbiques que puguin passar durant la festa. Queda poc menys d'un mes per les Gales de les Preses i des de l'Ajuntament del municipi i la Comissió de Festes repeteixen la iniciativa de posar un punt lila durant les activitats nocturnes, sobretot a la zona de l'Embalat, que és on es concentra més multitud de gent. Es tractarà d'una carpa informativa amb voluntàries que també vol sensibilitzar a la població i conscienciar per actuar correctament en tot moment i prevenir possibles accions. A més, hi ha molts pobles de la comarca que disposen de punts liles a les seves festes majors, ja que des de fa uns anys existeix la campanya del Consell Comarcal de la Garrotxa i el Consorci d'Acció Social retalla les violències, enganxa les cures, que precisament vol aturar aquest tipus de conductes. Sí, de fet, de punts nocturns ja n'hi ha. I a la Festa Major nosaltres, com a Ajuntament de les Preses, posarem un punt lila també a les activitats d'oci nocturn, però com t'he dit, crec que la violència de gènere és a tots els llocs, malauradament és a tots els llocs, està en les piscines, està a les escoles, està en els carrers, realment estem en una situació molt complexa, molt complicada, cada dia veiem les notícies doncs
que hi ha assassinats, que hi ha maltractaments, doncs, i jo crec que representants polítics i les institucions hi han de posar tot del nostre part per tal de poder doncs, erradicar una miqueta doncs, aquest tipus de gent, que som gent que crec que no creuen a la nostra societat. La gala de les preses comença el divendres dia 11 d'octubre i el Punt Lila, que n'hi haurà una cada nit de festes, ja estarà disponible a partir de la mitjanit quan comencin els concerts dins la zona de l'embalat. L'associació Les Preses 2020-2030, favorables a la construcció de la variant, asseguren que el nou secretari de Mobilitat i Infraestructures de la Generalitat, Manel Nadal, els ha assegurat que el projecte constructiu reuneix les condicions tècniques i el consens necessari per tirar-lo endavant. Des de l'associació es mostren esperançats que la variant comenci a ser una realitat a partir de l'any que ve. L'associació Les Preses 2020-2030, favorables a la construcció de la variant, ha emès un comunicat en el qual expliquen que recentment s'han reunit amb el nou secretari de Mobilitat i Infraestructures del Departament de Territori, Manel Nadal. Diuen que aquest últim els ha assegurat que està en el cas de tot i que el projecte constructiu de la variant, redactat per l'empresa TIPSA, té les condicions tècniques i consens suficient perquè es porti a validació. Des de l'associació diuen que amb aquestes condicions el nou govern de la Generalitat pot tirar endavant les expropiacions i començar a licitar. Està avançat, ens van notificar que abans de final d'any estarà acabat i segurament tirarà endavant i podran començar licitacions. Els membres de l'associació partidària Construir la Variant diuen que ara caldrà que el Parlament aprovi una partida inicial pels pressupostos del 2025 i que ja es pugui començar a fer la variant. Lògicament fa molt de temps que estem reivindicant aquesta millora d'infraestructura i estem esperançats que l'any que ve es pugui començar. Des de l'associació Les Preses 2020-2030 diuen que no estan en contra del creixement de la indústria a la comarca, però que fa falta actuar com més aviat millor per evitar el nombre de camions a la travessera de les preses. Ara esperen que els convoquin per una nova comissió de seguiment. Els comuns diuen no a la variant al Congrés dels Diputats. La membre del partit, Júlia Boada, ha traslladat el punt de vista del partit després de la visita de Salvador Illa la setmana passada a Olot, que va assegurar que el projecte de la variant és una prioritat. Fa pocs dies, la diputada dels comuns del Congrés dels Diputats, Júlia Boada, va traslladar la negativa del partit envers el projecte de les variants Olot i les preses. El partit aposta per un pla de mobilitat comarcal abans de tirar endavant el que està projectat a dia d'avui. Tot plegat arriba després que fa poc més d'una setmana el president de la Generalitat, Salvador Illa, digués que la variant és una infraestructura prioritària per la comarca i que es tiraria endavant. El membre dels comuns de la Garrotxa, Raül Valls, n'ha donat més detalls als micròfons de Ràdio Olot i Olot Televisió. Per reduir les emissions hem de reduir el trànsit i això vol dir limitar el número de camions que travessen la ciutat, limitar el número de desplaçaments en cotxe i fomentar altres formes de transport, com és el caminar, com és l'anar en bicicleta, com és, evidentment, el transport públic. Des dels comuns remarquen que per reduir les emissions a la comarca en matèria de mobilitat s'han de fomentar aspectes com anar en bicicleta o amb transport públic. Creuen que s'ha de reduir el trànsit i limitar el pas de vehicles pesants. Valls afegeix que descarten noves carreteres previstes en el projecte. Descartar la possibilitat de construcció de noves carreteres tal com està plantejada i buscar solucions quirúrgiques que, evidentment, solucionin els problemes concrets que tenim a l'Avinguda de Sant Jordi, a la travessera de les preses. La variant d'Olot i la de les preses es troben ja en el període del projecte constructiu i on s'estudia el traçat que tindrà. Des dels comuns manifesten que hi ha altres opcions per millorar la mobilitat de la comarca. Iqueta Capdevila és la nova directora de l'Escola Municipal de Música d'Olot. La gestora cultural, fins ara encarregada de portar temes de l'àrea d'arts escèniques de cultura, agafa el relleu d'Albert Carbonell a l'Escola Xavier Montsalvatge. Ho fa coincidint amb l'inici de curs. Enguany, l'escola compta amb gairebé 300 alumnes i amb l'objectiu de seguir formant i de participar en els actes de la ciutat. Iqueta Capdevila és la nova directora de l'Escola Municipal de Música d'Olot. Fins ara havia estat treballant a l'àrea de cultura, concretament amb arts escèniques i el Festival Sismògraf, i ara agafa el relleu d'Albert Carbonell al capdavant de l'Escola de Música Xavier Montsalvatge. Jo, de fet, vinc del món de la gestió cultural, no soc ni músic ni professora, i això es va voler fer un canvi, diem, des de l'Ajuntament, fer un canvi de rumb. Fins ara els professors que hi havia aquí havien format part de la direcció i es tenia ganes de fer una cosa una mica diferent i que algú que potser no estigués tan implicat en el projecte i en la institució doncs pogués fer una tasca més de gestió de l'escola.
Fa uns dies que l'escola ha iniciat un nou curs, ho fa amb un nombre similar d'alumnes respecte a altres anys i oferint classes per a totes les edats i tots els nivells. El violí, el contrabaix, el piano, el saxo, la flauta travessera són alguns dels instruments que toquen i ofereixen tota mena de nivells, des de sensibilització musical per als més petits o música a mida pels qui tornen a tocar un instrument després de molt de temps, per exemple. Encara tenim la matrícula oberta fins a finals de setembre, o sigui que encara canviarà una mica el número d'alumnes, però estem al voltant dels 280, que més o menys ja és la tendència que hem anat tinguent els últims anys. L'escola compta enguany amb prop d'una vintena de professors i un dels objectius en què se seguiran centrant des de la direcció és seguir apropant-se a la ciutadania, tot participant en actes de ciutat i altre tipus d'actuacions. Fer activitats a fora a l'escola, fer concerts, hi ha molts grups que com, ja tenen com cada any un rodatge que van a fer festes de barri o actes culturals a la ciutat, i una idea és també aquesta, no? Sortir una mica, apropar la música i les tasques que estem fent a la ciutadania i enriquir una mica el panorama cultural de la ciutat també. Com sempre, l'Escola de Música Olotina seguirà posant l'accent en l'aprenentatge d'aquells instruments tradicionals que potser no gaire gent els toca, però que és important que no es perdin, com per exemple la gralla, el sac de gemecs o el flabiol. Les classes de piano segueixen sent de les més sol·licitades actualment. És el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de la punyalada de Maria Vayreda. Ho farem perquè aquest any es compleixen ni més ni menys que 120 anys de la seva publicació. I a més, el projecte Un llibre, un destí ha escollit Olot com a seu. Parlarem amb la Judit Badia, la directora de la Biblioteca d'Olot, després dels anuncis. Fins ara. El CPA Olot, campió del món per 15è cop. Les patinadores de Ricard Planiol i Esther Fàbrega han sumat la millor nota de la temporada. Glòria Itàlia. Les patinadores del grup de showgran del Club Patinatge Artístic Olot han posat punt final a una temporada simplement perfecta. Les olotines s'han penjat aquest dissabte a la nit al 15è or mundial de la història del club i han posat la cirereta al pastís a un curs excel·lent. L'execució de la coreografia amb Mullet no ha estat segurament la millor de la temporada, però tot i així ha estat la que ha obtingut la nota més alta. Les patinadores de Ricard Planiol i Esther Fàbrega han aconseguit sumar fins a 42,91 punts, però no ho han tingut gens fàcil. El Crystal Skating Team italià ha sortit a la pista del Fiera di Rimini uns minuts abans i ha posat la por al cos de les olotines amb una puntuació sorprenent de 42,19 punts. L'entrenadora del Club Patinatge Artístic Olot, Esther Fàbrega, ha destacat que la clau per no haver sentit pressió ha estat creure en elles mateixes. Bueno, jo, les nenes, algunes ho sabien, algunes no, perquè algunes són molt llestes i escolten. He pensat que si ho feien bé i ens ho mereixien, ens posaríem, és igual la nota que tinguéssim, però que no podíem fallar. No podíem fallar, estava clar. En aquests moments no en soc conscient, però molt contenta. No, ara fora bromes, brutal. És que és com surrealista, no... Has d'analitzar i pensar, està passant de veritat? Pues sí. Està passant. Fins que no vens al campionat i ho vius, no saps lo difícil que és. El que es pateix, i el que hem de remar i les hores que hi ha a darrere, s'ha de venir a veure-ho. Amb una gran actuació, el Crystal Skating Team italià s'ha col·locat en primera posició, un lloc que ha mantingut després de la coreografia del CPA Girona. Les gironines també han sumat la millor qualificació de la temporada, 40,75 punts, però no ha estat suficient per donar la sorpresa. L'última representació ha anat a càrrec de les vigents campiones del món. Les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot han fet un ball seriós amb una petita caiguda que les ha penalitzat mig punt. El cert és que ha estat de Last Dance per a la meitat de l'equip perquè fins a 12 patinadores deixen el club la temporada vinent. Una d'elles és la capitana, la Magalí Feu, que ha assegurat que l'emoció no es podia explicar en paraules. Sí, òbviament tenir l'afició, tenir els pares, la família aquí, que t'està veient és molt més especial que no pas quan estàs a l'altra punta del món.
fet espectacular. A mi se m'ha posat la pell de gallina. Suposo que les altres també estem molt i molt contentes. Sí, ha estat espectacular. Teníem tota l'afició cridant, estem molt i molt contentes, ens ha posat la pell de gallina, ho hem disfrutat molt i això. L'expedició del Club Patinatge Artístic Olot ja ha tornat aquest diumenge a casa després de diverses hores en avió i en autobús. El cansament s'ha fet notar, però ha quedat camuflat per la immensa alegria, orgull i satisfacció que representa haver guanyat un campionat del món per segon any consecutiu. I en futbol, la Unió Esportiva Olot es treu un pes de sobre amb la primera victòria de la temporada. Els olotins guanyen l'Andratx per 1-0 gràcies a un gol de penal a 7 minuts pel final. Guillem Terme el va provocar i Marc Mas el va transformar. Ara tenen 3 punts a la classificació i superen els mallorquins. Ara sí, la Unió Esportiva Olot ja té els primers 3 punts de la temporada. Va costar Déu i ajuda, però els olotins els van trobar a l'estadi municipal contra l'Andratx en un partit que no es va decidir fins al minut 83. L'Olot va haver de suar sang per tombar l'Andratx. Els mallorquins, ben tancats al darrere, van aguantar el 0-0 fins a la recta final i només van cedir per culpa d'un penal provocat per Guillem Terme, que va transformar Marc Mas. El porter, Elías Ramírez, va endevinar el cantó al davanter silenc, però no va poder evitar que la pilota acabés al fons de la xarxa. Poc abans, el mateix Marc Mas ja l'havia aconseguit superar, però el seu gol havia estat anul·lat per fora de joc. Dolera posa l'accent en el domini del joc dels seus jugadors i en les ocasions que van crear. Sabíem que seria difícil. Penso que hem fet tot per guanyar un altre cop. L'equip ha estat molt bé. Crec que és el millor partit en bola des que ha començat la Lliga. Hem sigut dominadors absoluts. Semblava un partit de l'any passat. I ens ha faltat el gol. De fet, n'hem fet un altre que era això, un possible penal amb armes molt clares, clar, és que aquest equip de fet molt bé la seva àrea, ha fet una línia 6 pràcticament moltes vegades, 6-3-1. L'entrenador està molt content del pas endavant que van fer els seus jugadors, que van saber ser més dominadors que fa 15 dies contra el Torrent, quan també es van enfrontar a un equip molt tancat al darrere. I està convençut que la victòria contra l'Andratx suposarà un punt d'inflexió. Hem aconseguit saltar la valla, com dic jo, i allà hem estat. I bueno, la veritat és que això, crec que això, l'altre dia feien l'exemple de l'ampolla de xampany, no? Ja hem obert el cava i ara a gaudir. Després de guanyar l'Andratx per 1-0, l'Olot suma 3 punts i avança els mallorquins a la classificació. Diumenge que ve, a les 12 del migdia, jugaran al camp de l'Eivissa, un altre rival directe a la part baixa de la taula. L'Olot serà la seu de la quarta edició del projecte Un llibre, un destí, del Servei de Biblioteques de la Diputació de Girona. Enguany, La punyalada, de Maria Vayreda, serà la protagonista. El clàssic de la literatura catalana compleix aquest 2024 120 anys de la seva publicació en volum independent. L'acte central serà el proper 23 de novembre i és exclusiu pels participants del Club de Lectura. Les inscripcions, però, ja estan obertes. El Servei de Biblioteques de la Diputació de Girona reprèn un any més el projecte Un llibre, un destí. La iniciativa consisteix a triar una novel·la relacionada amb una localitat i fer-hi una gran trobada dels 21 clubs de lectura de biblioteques de les comarques gironines. Després de celebrar-ho a Camprodon, Caldes de Malavella i Sant Feliu de Guíxols, aquesta quarta edició serà el torn d'Olot i ho farà per la Porta Gran. Us sonen els noms d'Albert Bardals, Ibó i Coralí? Caram, que elegant. Sembles pas tu. Són els protagonistes d'una de les grans novel·les de la literatura catalana, La punyalada, de Maria Vayreda, que aquest 2024 compleix 120 anys. La novel·la va aparèixer en fascicles al llarg de l'any 1903 i no va ser fins al 1904 que va ser publicada en volum independent, de manera pòstuma. La història s'emmarca en el bandolerisme més sagnant que es va viure a l'Alta Garrotxa després de les carlinades, amb un particular triangle d'amor i de mort entre els personatges principals. Un clàssic garrotxí que havia de ser el protagonista d'aquesta trobada de clubs de lectura. L'acte central serà exclusiu per als participants del Club de Lectura, que, per cert, ja té obertes les inscripcions. Llegirem la versió de la mite Casa Coberta i la sessió del club ens la farà l'Albert de Bolosa, mentre que el dia de la jornada, que serà el dissabte 23 de novembre, es farà un gran club de lectura al teatre, amb tota la gent que us he comentat, de la província, i tindrem l'autora, tindrem la mite Casa Coberta, que conversarà amb en Carles Batlle. I llavors, durant tota aquella jornada, es faran activitats relacionades amb el món de Maria Vayreda, visites a museus, excursions, etc. Això està obert a tots els clubs de lectura, o sigui, has d'estar inscrit al club de lectura,
per poder formar part d'aquesta jornada. No pots venir només a la jornada, sinó que has de formar part del club. Si ens centrem en les propostes d'aquesta tardor, seguiran els diversos clubs de lectura habituals, les hores del conte i les sessions gratuïtes de Cine Xic els divendres a la tarda per a infants. A més, l'escriptor Alejandro Palomas visitarà la Biblioteca Marea Vayreda amb Dicen las Madres, un recital de poemes i confessions íntimes, a través dels quals l'autor compartirà amb el públic els seus propis poemes i buscarà les paraules consol per al seu dolor. Aquest acte està marcat en la desena edició del festival El Petit Format. Per altra banda, Mercè Pons i Luis Royce oferiran No em preguntis amor perquè t'estimo, un recital que ens endinsarà en l'emotiu univers de Rosa Leveroni. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns, un informatiu on us hem explicat que Pep Berga celebra que Junts hagi portat al Congrés la proposta per endurir les penes als lladres multireincidents. L'alcalde d'Olot creu que és una mesura necessària per moltes ciutats que fa temps que ho demanen i remarca que s'han de duplicar els mitjans judicials i ampliar els policials per combatre aquests fets delictius. També us hem explicat que el Servei de Vigilància als Gorgs i Espais Fluvials Gironins interposa 23 denúncies per estacionar malament o acampar. Aquest estiu s'han registrat més de 138.000 visitants, 34.000 dels quals a la Garrotxa. I també hem parlat de la variant. Ho hem fet amb l'Associació Les Preses 2020-2030, que expliquen que el nou secretari de Mobilitat i Infraestructures de la Generalitat assegura que el projecte constructiu reuneix les condicions tècniques i el consens necessari per tirar-lo endavant. També ho hem fet amb Raül Valls, membre dels Comuns a la Garrotxa, que aquesta setmana han dit no a la variant al Congrés dels Diputats. I en esports hem anat cap a Itàlia, on aquest dissabte el CP Olot ha tornat a ser campió del món a Rimini, als World Roller Games. Les olotines s'han situat novament a l'Olimp del patinatge artístic, aconseguint la medalla d'or amb el ball mullat. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Tot seguit, després de la previsió del temps, la finestra amb la Mònica Font i després la banqueta amb en Guillem Guardiola. Nosaltres tornem tot just després, a les 10. Que vagi bé, adéu-siau.